Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat i us explicaré el que es pot fer amb 56 milions d'euros que en aquests moments enviem diàriament a Espanya. Què podríem fer si esdevenim un estat dintre d'Europa i els dediquem a la nostra gent, al nostre país? Doncs, per exemple, un organisme públic com la Comissió del Mercat de les Telecomunicacions, l'edifici en el que li hem fet, l'únic organisme que s'ha traslladat de Madrid a Barcelona, l'edifici que li hem fet costa 62,5 milions d'euros. És a dir, podem traslladar un organisme cada dia, un organisme oficial cada dia. O el nou hangar de manteniment d'Ibèria per donar servei als avions directament a l'aeroport del Prat. Aquest hangar costa 24 milions d'euros i dona feina a 200 persones. Cap problema, podríem fer 2 hangars cada dia. El sincrotró Alba, el centre tecnològic més important d'Espanya, té un cost d'uns 200 milions d'euros. És a dir, podríem fer cada 3 dies i mig un sincrotró Alba. O els Jocs Olímpics de Barcelona, que ens van costar, en diners d'avui, 4.800 milions d'euros. Doncs en podríem fer uns cada any. Ens hem de preguntar quan volem tornar a fer uns Jocs Olímpics. Residències per la gent gran, tenim a la gent gran oblidada i una residència costa uns 7 milions d'euros en fer-se. És a dir, cada dia podem fer 8 residències per la nostra gent gran. O les pensions de viudetat. No creieu que és el moment de millorar les pensions de viudetat? Les nostres viudes en una Catalunya Estat indubtablement viurien molt millor que en l'actual situació d'espoli d'enviar 56 milions d'euros cada dia cap a Espanya.